Estem al primer dia d'inici del curs escolar aquí a Sabadell, que ha començat amb tota normalitat, un curs escolar que en primer lloc vull desitjar-vos a totes les famílies, a tots els infants, que tingueu un molt bon any, i estem fent visites a les escoles de Sabadell. Escoles que, com sabeu, la competència és de la Generalitat de Catalunya, però no arriben a fer el que s'ha de fer. Jo aquí també vull ser com a alcaldessa molt clara, necessitem un compromís més gran de la Generalitat de Catalunya, no només per fer les escoles i els instituts que ens queden a la ciutat, que en tenim, sinó també per anar adaptant escoles que cada cop ens queden més antigues, patis que s'han d'adaptar al canvi climàtic, però bé, com que ells no ho fan, més enllà de la queixa, òbviament al final els alcaldes i les alcaldesses i els ajuntaments el que intentem és donar resposta. I avui estem aquí perquè hem donat resposta a una de les escoles en el seu pati, l'Enric Casasses, un pati que era molt dur, que no hi havia ombra i que ens van demanar fa molt temps de poder-hi actuar. Hem pogut fer l'actuació i de la mateixa manera que ho hem fet en aquest pati ho estem fent en altres escoles també de les ciutats, arreglant patis, arreglant entorns escolars, per fer-los més segurs, arreglant cuines també perquè els nens i nenes puguin dinar de forma més tranquil·la, en total gairebé 2 milions d'euros, que com us dic no ens tocarien i per tant aquí també vull ser molt clara en el missatge, però que els traiem d'altres llocs per fer que els nostres nens i nenes tinguin patis i tinguin escoles dignes per poder tenir el curs escolar més agradable possible.